I nosaltres canviem de tema, ens anem en aquest cas a parlar d'una festa, que és la Festa Major de Call d'Atenes, ja està en marxa des del cap de setmana passat, va viure el moment de la festivitat de la seva patrona el dia de la Mercè, però Guillem Sánchez, bona tarda. Les activitats encara continuen i, de fet, ara s'està fent una activitat que és una novetat de la Festa Major. En què consisteix? Correcte, Guillem, què tal? Bona tarda. És una novetat de la Festa Major d'aquest 2024. Doncs mira, si veus a darrere meu hi ha nens, nenes, persones adultes que van amb unes ulleres i em sembla que hi té una mica a veure aquí la realitat virtual. Segur que estan veient coses que ara mateix tu, jo i tots els espectadors no podem veure. Què tal? Bona tarda. Bona tarda, què tal? Què estan veient ara mateix les persones que porten aquestes ulleres? Estan dins d'un món virtual on jugaran en diferents... Com que avui és públic de totes les edats, hem posat una aplicació on poden jugar amb les mans virtuals en diferents jocs. Poden agafar un avió de paper, poden ballar amb un robot i poden disparar uns cubs, unes figures geomètriques. I això té molt èxit, aquestes noves maneres d'entretenir-se i de participar de festes? Sí, això és una eina vital, tecnològica avui dia. Nosaltres, de fet, treballem habitualment amb escoles, amb el tema educacional, eduquem les noves generacions tecnològicament parlant. Llavors, a nivell d'oci, per suposat, com ja sabeu, la tecnologia és una eina molt bona per una banda, però s'ha d'educar i s'ha de regular per saber quantes hores li podem dedicar a la tecnologia. No ens podem agafar tampoc massa, però sí que és algo nou, interessant i el futur ja és present. Vull dir que això és una eina que tots els nois de noves generacions treballaran amb elles. No sé si teniu ja alguna altra cita per alguna altra festa major, per alguna altra activitat. Treballem des de fa 5 anys amb diferents ajuntaments, sobretot cada any estem a la Fira de la Candelera de Molins de Rei i treballem amb l'Ajuntament, hem treballat amb l'Ajuntament de Vic, de Tona, Taradell, molts ajuntaments d'Osona i del Barcelonès, clar, de tota l'àrea metropolitana. I a més és una activitat, una proposta, com deies abans, que inclou tant gent que té 50 anys com gent que en té 8, com gent que té... Vull dir que això és perfecte. Et diria, nosaltres de fet fem tallers amb discapacitats i amb gent gran, amb gent de la tercera edat, per tant, ajuntaments que m'esteu escoltant. Aprofiteu. Podem fer tallers per la tercera edat amb drons i realitat virtual que són molt beneficiosos a nivell de benestar emocional i després del treball en motricitat i diferents coses i pels nens petits, vull dir que no hi ha límit d'edat. Marc, et deixem acabar de controlar aquesta gent. Que vagi molt bé, encantat. Com dèiem, una de les novetats de la Festa Major d'aquest 2024. Pilar, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Jo t'he de demanar com s'us va acudir de portar una empresa aquí que posi ulleres a la gent i que les faci ballar i els faci fer aquestes coses aquí al pavelló. Bueno, bàsicament jo ho vaig veure per internet i com que estàvem preparant totes les activitats de Festa Major em va cridar molt l'atenció, em va semblar molt interessant, molt novedós i per això em vaig contactar amb l'empresa i ho vam preparar. Això vol dir que suposo que l'any que ve tornaran a estar per aquí, no? De moment, per l'èxit que hi ha de gent, Pilar. Espero que sí. No sé si de cara avui mateix al vespre i de cara al cap de setmana espereu també que hi hagi molta activitat i molta gent amb totes les propostes que hi ha de Festa Major aquí al poble, oi? Home, la idea és que sí, que hi hagi quanta més millor i s'han fet propostes per totes les edats, per tots els públics. Hem intentat que hi hagi activitats de diferents nivells d'edats i que no només sigui una, sinó que englobi a tothom. Pilar, acostem-nos una mica cap aquí, cap a l'activitat, ara que aprofiten per canviar. T'has atrevit tu ja a posar-te aquestes ulleres? No. Ho faràs? Volia esperar a veure si tinc marge per poder-ho provar. S'ha compromès davant de la tele de poder-ho fer. Anem a destacar alguna proposta del cap de setmana. Pilar, què no s'ha de perdre la gent entre dissabte i diumenge aquí a Call d'Atenes? Doncs mira, el que no s'ha de perdre és el concert de demà a la nit, que venen la banda del Coche Rojo a les 11 de la nit, aquí a la Carpa, que està just aquí al costat del pavelló. És un grup molt interessant perquè és com tipus diversiones, que tothom és potser el grup més conegut ara actualment, i ve a ser un grup que fan un show així una mica, entre cometes, gamberro, divertit i que a més pot agafar tot tipus de públic, des de canalla, que poden venir amb els pares a disfrutar del concert, fins a tothom, vull dir, totes les edats. Que de fet és una també de les idees que teniu amb aquesta activitat, que tant grans com petits puguin participar. Sí, li deia, mira que de fet abans escoltava el company que podria ser una proposta inclús per fer una activitat per fer amb la gent gran. Potser no en programa de Festa Major, o sí, qui sap,
però m'ha semblat molt interessant, potser l'aplicarem. De moment també teniu la majoria d'activitats. En aquesta zona d'aquí, la zona esportiva de la carpa del pavelló, això per algun motiu ja penseu que és un bon punt de trobada per la gent per poder venir aquí? Sí, ho hem volgut unificar, també hem fet zona d'atraccions perquè volem això, unificar i que no hi hagi cap moment d'avorriment per ningú. Quan algú vulgui anar a les atraccions i digui ara prou i tinc ganes de descansar, hem muntat una zona de food trucks i una zona de chill out per poder venir a seure, prendre una copa tranquil·lament, escoltar música d'ambient, qui vulgui escoltar el concert, i vull dir que hi ha opcions per tots els gustos. Doncs Pilar, bona festa major. Igualment. Guillem, intentarem parlar amb un parell de noies que teníem per aquí que han acabat ja l'activitat, ens hi acostarem, si la cobertura ens deixa, que aquí és el gran problema que tenim. A veure si les trobem per aquí. No sé si han marxat, la Lia i l'Aina, que les tenia per aquí controlades. Oi-te-les, va, cap aquí. A veure, vine, Lia, va. A veure, Alia, bona tarda. Bona tarda. Com ha anat això? Bé, és guai. Què t'hi has trobat? Què veies amb aquestes ulleres? Bé, veia una taula que havia d'agafar coses i, o sigui, per exemple, una havia de paper i l'havia de tirar. I era complicat o era fàcil amb els mandos? Era fàcil. Aina, què tal? Bona tarda. Molt bé, Com ha anat? molt bé. Què és el que t'ha agradat més de les diferents activitats que has pogut fer amb les ulleres? La veritat és que el robot... El robot. T'hem vist ballar molt, T'agrada ballar? Bueno, sí, però molava perquè li havies de fer les coses que et deia i et seguia. Si ho tornessin a fer com a activitat, vindríeu una altra vegada? Repetiríeu? Sí, la veritat, sí. Doncs moltes gràcies, noies, que vagi molt bé. Guillem Rico, jo em quedo aquí, em canvio ara aquestes ulleres que porto, em poso les de realitat virtual i el dilluns t'explico veure com m'ha anat i si hem pogut fer algun ball aprofitant ja aquesta realitat virtual. Això, però torna de la realitat virtual al dilluns que has de fer programa, però al cap de setmana et deixem viure en el món que tenim feina dilluns. Exacte, hi ha bastanta feina dilluns. Va, bon cap de setmana.